La ciutat d'Alcoi i, en general, les comarques centrals del País Valencià sempre han estat molt lligades a la producció tèxtil. A les fàbriques d'aquestes localitats es produeix bona part del tèxtil valencià des de fa almenys dos segles. Però Alcoi també és una població solidària i cada volta més compromesa amb la sostenibilitat mediambiental. Tant que fa dos anys va instal·lar fins a 30 contenidors per a roba gastada amb la finalitat de replegar totes aquelles prendes que els alcoians ja no necessitaren i donar-li noves utilitats. La principal d'elles és la Solidària, deguda que és l'ONG Caritas qui gestiona els contenidors repartits per tota la capital de l'Alcollà. Fins a 186 tones de roba gastada és la quantitat que s'ha recollit a estos abocadors al 2015, gran part de la qual, la que és classificada com a apta, ajudarà a aquelles persones més necessitades a tindre roba en la que vestir-se gràcies a la solidaritat dels alcoians. El balanç és molt interessant, per una part perquè recupera eh com a residu o com a, o com a material eh, el que és la roba i sobretot perquè li se dona un altre ús no? principalment el reciclatge és importantíssim però sobretot perquè aquestes entitats com és Càritas que és la que al final fa la gestió d'esta roba usada i en alguns casos que està en molt bon estat pugui ser utilitzada per altres persones en una situació en la que vivim actualment jo crec que té aquestes dues vegades una el reciclatge i sobretot la reutilització en benefici sobretot d'una manera solidària. L'evolució sempre ha sigut a més, sobretot en aquests últims anys, recordem que està a punt d'acabar aquest contracte que va aixir a concurs fa uns anys i la importància jo crec que la dona que en la situació de crisi va ser quan es va experimentar una, un increment molt gran de l'ús, perquè abans sí que n'hi havia molta gent que, que ho deixava com un, com un producte, ja que no tenia vida útil, però a partir de la crisi econòmica ha anat pujant exponencialment molt perquè es reutilitza, es reutilitza perquè n'hi ha molta gent que té falta d'aquestes prendes. L'altre vessant important en què desemboca la campanya de recollida de materials tèxtils al COI és la mediambiental tot, perquè les peces que es troben en pitjor estat són apartades d'aquelles destinades a la solidaritat per a procedir a reciclar-les en altres materials tèxtils. Totes elles passen per un procés de tractament per a poder reutilitzar la major quantitat possible en àrees d'una major sostenibilitat. Per completar, jo crec que tot el que són els beneficis socials també té un benefici que és el mediambiental, no? de tota, recuperació de, de, tota recuperació i reutilització de, bueno, pues de qualsevol tipus de, de producte, en aquest cas de productes textils i de, i de sabates. Jo crec que aporta a, al que estem buscant ja fa molt temps, no? que la reducció de, de consum, la reutilització i reciclatge, i aquest és el que complirà fa molts tres R's de reciclatge en el cas dels productes textils que reciclen i reutilitzen reutilitzen, jo crec que complix perfectament el que és mediambientalment un, un exemple de reciclatge. Quan veus que el teu, el teu reciclatge o el teu esforç per reciclar ve beneficiant a la gent, i bé poden ser directament el teu reciclatge, el veus materialitzat, tot jo crec que és, un, és una de les fórmules d'èxit d'aquests productes. Convidar a tots que seguim utilitzant i reutilitzant aquests productes, en aquest cas productes textils, perquè té moltes vessants. Hem parlat de la mediambiental, de la solidària i sobretot perquè a part estem fent, jo crec que, dins de, de les nostres possibilitats com a ciutadans, que empreses, o no empreses, sinó entitats com sigui Caritas, puguen estendre tot aquests varis vessants a tota la societat. L'habilitació d'aquest servei de recollida va facilitar, en el moment de la seva posada en marxa, la creació de tres llocs de treball per a persones amb difícil inserció laboral.